em dic Carmina i sóc la responsable del projecte de la Sínia a la Fundació Santa Teresa. Comencé por allí el año 99, ha plogut molt des de llavors. Jo vaig arribar a Fundació Ginac a fer les pràctiques de psicologia. Quan van acabar les pràctiques vaig fer els exàmens i al setembre m'incorporava a la Fundació com a auxiliar al centre ocupacional de Ginac. Va ser un temps molt bonic i al cap d'uns mesos, al febrer, si jo començava al setembre, al febrer, doncs ja m'incorporava com a responsable d'ESCAPs al CET taller de Ginac. Passo a portar també el Centre Especial de Treball, els ESCAPs del Centre Especial de Treball de Taller, també de la Fundació Santa Teresa, i aquí és on començo a estar a cavall entre les dues fundacions durant molts anys, no? Portant els ESCAPs. Més endavant agafo la coordinació de tots els ESCAPs, també els de jardineria, la prevenció de riscos laborals de les 3 entitats, durant molts anys també vaig ser la coordinadora, i part de la formació ocupacional, la de manipulats i jardineria principalment. He portat la coordinació del servei de suport a l'autonomia a la pròpia llar. He tingut l'oportunitat de tenir una visió molt global perquè he pogut passar per tots els serveis de l'entitat. I ara ja fa un temps, des de que vaig passar a la Sínia, que la meva dedicació principal és amb aquest projecte i per tant ja no vaig a Ginac i ja soc personal únicament de Fundació Santa Teresa, tot i que jo em considero molt fundàlia. L'atenció a les persones, des de que vaig començar, sí que, amb tots aquests anys han hagut canvis, Quan jo començava, érem molt els professionals els que preníem decisions, els que intentàvem planificar i plantejar com havien de ser les coses per les persones. Sempre des de la millor de les voluntats, però sempre prioritzant el criteri professional, intentant donar lliçons a les famílies de què és el que li convé al teu fill, a les persones de, escolta'm, que el millor que pots fer és això i anar cap aquí, I si nosaltres valoràvem que aquella persona sí o sí havia de fer esport o havia de fer una dieta o havia de deixar de fumar, doncs era el nostre objectiu, tot i que la persona no ens acompanyés amb allò perquè era el millor per la seva salut. Amb el temps hem anat aprenent, per sort, aprenem i modifiquem i canviem coses i ens hem adonat que les persones tenen dret a fer el que elles volen, que tenen dret a triar les coses que volen fer i a tenir les seves decisions i algo molt important, tenen dret a equivocar-se. I d'aquí s'aprèn, I nosaltres no hem de protegir-los perquè no s'equivoquin, sinó que hem d'acompanyar-los en aquest procés d'aprenentatge, Diuen que el fracàs és una de les millors maneres d'aprendre i, per tant, nosaltres també hem d'estar al costat en aquests moments, Aleshores, fins en els moments actuals amb els que estem, amb els que el professional una mica el que fa és posar-se no davant, sinó al costat de la persona, i acompanyar-la amb el seu camí. Acompanyar-la amb el seu camí, a la persona, a les famílies, acceptar a vegades que les coses no són com nosaltres volem. Això també ens costa. Quan ens trobem en una situació que no entenem o que no té a veure amb la nostra manera de fer, doncs ens costa acceptar-la, perquè clar, el millor és, I estem en aquest procés de poder acompanyar, de canviar la mirada, la nostra, la de la societat, i acompanyar la gent. La meva feina m'aporta molts aprenentatges cada dia, perquè sempre que comença algú li dic que aquí no t'avorriràs mai, perquè sempre tens noves oportunitats, sempre tens la possibilitat d'estar en projectes, no ens aturem mai, no ens conformem amb el que tenim, sinó que sempre anem a buscar alguna cosa millor. I amb això estem ara amb aquest projecte que et deia de la Sínia, i això ara mateix m'ha portat molta energia, un projecte totalment nou, una responsabilitat de tirar endavant amb una cosa que és molt engrescadora, estar al servei de les persones a les que atenem i, per tant, conèixer-les de totes, conèixer
a la gent gran, conèixer els jardiners, conèixer la gent del centre ocupacional, estar una mica al costat de tots ells, al costat dels equips, perquè clar, gestiono diferents equips de treball i per tant també s'han de coordinar i s'han de gestionar i has d'estar al costat de les persones. La part, clar, més organitzativa, més de gestió, no? Clar, també t'has de coordinar amb l'Ajuntament per tota la part productiva, no? De la feina de jardineria i per tant són moltes tecles a tocar, no? Clar, a mi el que m'agrada són les relacions properes, no? Jo intento que siguin així. A mi m'agrada doncs, que quan comença algú doncs, seure amb ell o amb ella una estona i conèixer-lo i parlar i saber com es diu i saber què necessita, no? Intento això, tenir relacions properes amb l'equip també, no? Que sentin que si necessiten alguna cosa estem tots i crear, no? Dinàmiques d'equip, no? I de suport, d'aquí estem tots per fer el que convingui per tirar endavant les coses, no? La feina. Els reptes de futur. Clar, moltes vegades diem, tant de bo no existís el dia de la discapacitat perquè voldria dir, no?, que ja no és algo diferent. Penso que encara hem de caminar molt per anar cap aquí, no? Els reptes de futur encara penso que són canviar moltes mirades, no? Que les administracions flexibilitzin moltes coses, no? Que es puguin posar al dia de la realitat, que les escoles siguin realment inclusives. La llengua de signes hauria de ser assignatura obligatòria a l'escola, no? Clar, bons moments n'hi ha molts, no? Recordo amb especial carinyo una sortida que vam fer formativa, fèiem activitats formatives i havíem anat a la Garrotxa i aquesta sortida la recordo amb molt de carinyo, no? Treballàvem temes en aquells moments dels 7 hàbits de la gent altament afectiva. A la Fundació tenim una cosa un ADN fundació que li diem, no? Que són persones que treballen per vocació i sempre que hi ha moments difícils hi posem el coll, no? Igual que ara doncs, hem posat el coll per fer front a aquesta situació, el vam posar en el seu moment i entre tots i fent pinya i tirant endavant amb el que sigui.